Mama, sisplau, no vegis aquest vídeo. I no anava un freno. Aquesta aigua és comunista, No me jodes. Tira, tira, corre. I us faig un spoiler, que és que després de Xina... Bon dia, penya. Ahir vam acabar el loop, vam fer 3 dies de loop, molt guai, molt recomanable, la veritat, impressionant. I ara anem cap a... Si estem aquí, de Vietnam, però ens anem fins aquí, fins a Cao Bang, diria, per fer un altre loop, que és el loop que jo volia fer, que toca just amb la frontera de Xina, però hi ha unes cascades i, bueno, és molt maco. Ja ho veureu. Ha trucat 20 vegades. Portem una hora. Estem intentant agafar una moto per anar a fer el loop d'aquí i vigileu sempre les motos perquè mira, ens han donat aquesta moto, vale? Està aquí mirant-lo el Baldi i no anava un freno. Llavors mireu, comproveu abans. Mireu per on estem anant. Hola, mira, un potrillo. Un potrillo, a veure el caballillo. És el primer cop que veiem cavalls. Esto és full experience, open your mind. Mama, sisplau, no vegis aquest vídeo. One stop, la Roca Foradada. Hi ha un montón de mosquitos i un montón d'abelles que venen a per mi perquè, clar, vaig de groc. Pollito, pollito, pollito. Patito. Mira quants patitos petits. I un cavall. Adeu, quac, quac. Panxa plena i a continuar. La palla, la palla, la palla. La palla. La palla. Però mireu, és que són com... No tenen punxa, les muntanyes. Són rodones, aquestes muntanyes. És impressionant. Bon dia, penya. Voleu plàtans? No. Voleu plàtans? Segon dia que anem amb moto. Hem vingut al costat del hostel. Estem en un hostel molt xulo que no us he ensenyat, després us ho ensenyo. Hem vingut al costat del hostel, hi ha les cascades, que són unes cascades que just són la frontera entre Vietnam i Xina. I és molt xulo. Estem per aquí, hi ha un mercadillo, estem al mercadillo i suposo que ara estan a les cascades. Mireu, allà està Xina. Veieu la bandera? Encara que, bueno, la next destination és Xina, així que ja anirem. El que havíem vingut a veure concretament és esto. Clar, no es veu, espereu. Aquestes cascades. Està tot guapa, ens apropem. I aquí hi ha un munt de barquitos, però bueno, no pujarem. Aquesta és la primera part. Mola un muntó, ja sembla com que explota cau i... Y hace ¡pum! Digo, ¡ay, ya está aquí la guerra! I aquesta és com la gran... Que hi ha petxines, no entenc per què, no sé si les veieu, mireu. Bueno, hi ha un muntó, no es veu? Ai. Anem a tocar The Water of the Vietnam. De Vietnam en Xina. Aquesta aigua és comunista, Està molt guapo. És un spoiler del pròxim destino. Aquí ja para Xina i nosaltres estem a Vietnam. Impressionant això, Ai, pobres, estan corrents. Come on! Hem vist la waterfall, la cascada. Hem anat a dinar, que el dinar ha sigut... No l'he gravat perquè la veritat ha sigut un llate com angust a ganxito, però a un restaurant. I ara venim a veure les coves, que són bastant famoses aquí. I guai perquè crec que en el viatge encara no hem vist coves. Vamos! Això és l'entrada. És la cova del tigre, perquè abans es pensava que vivia aquí un tigre.
Coses que no heu de fer una cova, tocar-la. Pintures rupestres. Allà s'han unit les estalactites i les estalagmites. Sí. Aquí es veu molt bé. Mira com brilla. En la meva mare es veu un muntó que brilla. Brilla la piedra. Tercer dia de loop que fem nosaltres, que en veritat molt més chill que l'altre. Si algun dia veniu a Vietnam, feu a l'altre amb Easy Driver, com ho hem fet nosaltres, a l'altre amb Easy Driver i aquest amb moto. Vull dir, estic portant jo la moto, que no sé conduir, he pres a conduir aquí. Sí, anem a com a molt 40 per hora, 50 per hora, però és molt viable, en plan, ho pots fer perfectament, no hi ha tant tràfic, molt fàcil, les carreteres estan molt bé. Llavors, això, no sé si ho podria dir, però ho dic. Ara estem al hostel, el hostel és aquest, molt bé, ens hem quedat 2 dies, bueno, això no és allò d'allà, però això, que està al mig de la nada, aquest hostel, la veritat. I ara tornem a Cao Bang amb la motillo, a veure quines parades fem, i de Cao Bang ens anem a Hanoi estarem 2 dies i ens prepararem full per Xina, perquè, bueno, jo estic una mica preocupada pel tema internet, pel tema pagar, pel tema tot això, preocupada no, que no estic informada, llavors ens hem d'informar i això jo us explicaré tot el que ens informem per si alguna vegada aneu a Xina, la feina la faig jo, no cal que la feu vosaltres. Pel perro. Mira el pato, entero. Mireu això. Mira com els tenen. Hola! Hem arribat a Cao Bang i ja estem amb les motxilles i res, ara ens hem d'esperar com 4 hores, no, que ens queden 3 horetes i ens anem en bus i fem de 8 a 4 del matí aproximadament fins a Hanoi. No tenim hotel per aquesta nit, llavors serà tirar-nos on puguem i dormir les 4 horetes aquestes de bus, les 8 horetes aquestes de bus. I llavors a Hanoi el que farem és comprar-nos coses per anar a Xina. Ja estem mirant tot el de Xina, VPNs i coses d'aquestes. Vale, hem arribat a Hanoi després de tota la nit a un bus. Bueno, tota la nit no, el bus ens ha deixat a Hanoi a les 4 del matí, vale? Són les, també diré, no és molt més tard, són les 7. Que l'havíem pillat un hostel que valia 11 euros 2 nits i hem anat allà. I era un hostel normal però feia peste a tabac. Llavors hem decidit mirar un altre hostel a veure si no fotia tanta peste i hem trobat un hostel per al mateix preu amb desayuno incluido. Bueno, no, 1 euro més amb desayuno incluido i llavors anirem a aquell. La putada és que ho tenim per la nit de demà, és a dir, no hem agafat aquesta nit, llavors no tenim hostel, hem dormit 4 hores i estem rebentades. I diràs, què hem fet des de les 4 del matí fins ara, a part de buscar un altre hostel? Doncs al primer hostel ens hem estirat a unes escales que hi havia allà, l'Eli ha intentat dormir, jo he estat mirant TikToks i poca cosa més, i ens hem canviat a hostel per al tabac, bàsicament, no per una altra cosa. Però bueno, que jo crec que la jugada ens ha sortit bastant bé, que hem sortit guanyant. I hem vingut aquí a esmorzar alguna cosa, a fer un cafè i estem com a un lloc que és molt conegut perquè hi ha molt guiri, la veritat. Segurament és viral al TikTok, que es diu Banh Mi 25 i és el primer lloc que vam venir a esmorzar. I l'Eli s'ha demanat un salt coffee, que és com un cafè, és com un tiramisú però fet cafè. La veritat és que té molt bona pinta. Jo m'he demanat un coffee, però que aquí el coffee normal porta llet condensada, no porta llet de vaca. L'explicació d'avui. He fet l'explicació com el cul perquè, hem dormit literalment una hora, mitja hora. Encara no hem entrat a l'hotel, ojalà, perquè estem que no aguantem més. Però estem dinant. Hem anat a comprar, mireu què hem aconseguit.
aquella motxilassa per 30 euros i 2 polars per 15 euros. Espectacular. I ara estem aquí dinant, mireu que sopem, que dinem, és una sopa com molt típica d'aquí, a veure. Porta els fideus aquests, una mica de bistec, nosaltres li hem afegit molt all i caldito rico. I pebre. I pebre, por el culo. Es diu fo. Es diu fo. Que Hanoi, encara que és supercaòtic, és molt maco, Però és hiper mega caòtic. Ajuda! Que xulo aquest carrer! Entenem que aquest és el carrer de la festa. Mireu, l'entrada del nostre hostel, ¿vale? Vámonos. Bueno, en veritat mola una mica perquè està com grafiteado, però... Si fos el primer hostel que venim d'Àsia... No me jodas. Tira, tira! Me cago en toda una rata. ¡Hol! ¿Un gecko? Mira. Raro me parecía que no ens sortís una rata, també t'ho dic. Sí, sí. Si la tens trobada a tots els països que hem anat. Sí. Bueno, el Japó no. Oh, Japó no. I ara aquí el còdic... Ui, això no ho gravaré. Hòstia, no li he fet foto. Si poden i és possible, tot ho foten a sobre de la moto, sigui el que sigui. Quan vam fer la ruta en moto vam veure cada barbaritat, cada persona amb tanta coses a sobre de la moto. No ho sé. Com s'aguanta, quin equilibri hi ha. Com funciona la gravetat en una moto. Misteris de la vida. El nostre senyor Lenin. Mira-lo, que porte. Què? Mira la carn aquí. ¡Guale! ¡Están vivos! ¡Toma! Ja estem a l'aeroport de Hanoi per anar-nos cap a Xangai. Ens anem cap a Xangai. Estarem un mes. La veritat és que anem un poc a lo loco. Jo crec que anar a Xina a lo loco és molt complicat. Ho estem fent bastant malament. Ja veurem quines dificultats ens trobem. I a veure si tenim comunicació. Penjar vídeos pràcticament segur que no podré penjar. I res, a veure què tal Xina, perquè la veritat que estem una mica cagadetes. Igualment que no tinguem internet, això sí té bateria, espero que vagin els enxufes. La veritat és que vaig de ser franc amb Vietnam. M'ha agradat bastant. No era un destino que fos de la meva preferència, és més, vam venir perquè hi havia uns col·legues de l'Èlia que estaven aquí, estàvem a prop, n'ella els volia veure i jo vaig dir, vale, doncs d'unes anem. Jo opino, m'ha agradat bastant, la veritat. Les activitats que hem fet guais, l'únic que encara que és molt barat a Vietnam, és el país que en 10 dies ens hem gastat més diners. Per què? Perquè hem fet moltes activitats, hem fet de la moto, que ja heu vist, bueno, hem fet moltíssimes activitats, llavors ens hem gastat com 600 euros en 2 dies, aproximadament, entre les dues, i em sembla una barbaritat perquè ens estàvem gastant 600 euros al mes, 600 euros cada 20 dies, aproximadament. Una setmana ens estàvem gastant 100 euros com a molt. 100 i pico. Molt flipant que ens haguem gastat tants diners i això sense comptar els que hem tret de... Clar, com hem decidit allargar el viatge, seguim aquí, anem a Xina, a un país en fred, ens hem comprat la motxilla, ens hem comprat els polars, igualment crec que passarem fred i haurem de comprar més coses. I us faig un spoiler, que és que després de Xina tornem a Japó. I ja segurament tornem a casa perquè no money, my friend. Xina, per lo que estem veient, és bastant car en comparació a el que estàvem vivint. Japó també és molt car en comparació al que havíem vist abans. Per què? Perquè quan nosaltres vam anar a Japó portàvem 8 mesos organitzant aquest viatge, llavors vam trobar hotels per molt baix preu, bona qualitat, bueno, ja els heu vist, i bastant bé. Però clar, ara anem sense saber. És a dir, hem mirat un hotel avui per al dia que arribem a Tòquio i ens costa com el triple de lo que ens costava abans. Ahí está nuestro avioncito de camino a la desconexión total. Mama, sisplau, no vegis aquest vídeo. I no anava un freno.